Aquest període abasta de l'any 903, quan l'Emirat de Còrdova conquesta les Balears, fins a l'any 1287, quan el rei Alfons III conquesta Menorca. Entre l'any 1231 i 1287, Menorca serà independent, però serà tributària del rei de Mallorca. La conquesta va suposar l'arribada de colons andalusins que transformaran el paisatge agrari menorquí. Les millores dels sistemes d'irrigació van propiciar que es poguessin cultivar els fons dels barrancs i això va permetre que arribessin a Menorca nous productes agrícoles com certs cítrics, les síndries, melons, espàrrecs, escarxofes o aubergínies. La població viu dispersa en nuclis rurals dedicats a la ramaderia i a l'agricultura. Només hi haurà una ciutat, Medina Menorca, Ciutadella. En cas de perill, la població rural es refugiaria dins fortificacions com el castell de Santa Àgueda. La població de l'illa va abandonar el cristianisme i va adoptar la religió islàmica.